Anem a presentar les d'home, amb sola microporosa, sola de parquet també. Aquestes més clàssiques, bàsiques de sempre, model bàsic nou, amb una mica de canaler, suapel. Aquest acolxat sempre funciona. I passem a veure algunes fantasies. Bueno, no sé, yo lo he conseguido estar tan bueno, pero molt xula, sempre la moto, la bici, són models que sempre funcionen molt bé, igual que aquests dos d'aquí darrere, molt macos, sempre surten bé, aquest és molt simpàtic, els colors sempre es poden combinar, Bé,